És diumenge de fira a Serra i això es nota en l'ambient. Avui mana un color, el roig cirera. Des de fa 42 anys, este poble situat al cor de la Calderona reparteix esta gustosa fruita entre veïns i forasters. Milers de persones fan cues quilomètriques fins a arribar a este punt. Enguany així regalen més de 700 quilos de cireres repartides en unes 1.500 cistelletes. Estan molt bones, tenen molt sabor i estan collides a mà. Aposta per les cireres, perquè mon pare era de Serra. La cirera de Serra, com és de terra de Rodeno, de terra de Rodeno, és especial, és molt bona, molt saborosa i molt dolça. El poble sempre ha sigut un poble de cirera. Entonces s'ha recuperat per la festa i entonces ve molta gent. Molt dolces, ja quasi no s'he menjat. I encara que el cultiu de la cirera ha anat disminuint amb el pas dels anys, este dia de festa no perd adeptes que volen degustar la fruita més famosa de la localitat. I de Serra cap a València, la capital va ser bressol d'artistes i creadors a finals del segle XIX i principi del XX. Un d'ells va ser l'arquitecte Cortina, artífex del conegut com medievalisme fantàstic. La seva empremta és ben visible en alguns carrers de la ciutat. El menú segur que inclou de postres cireres. És diumenge de fira a Serra i això es nota en l'ambient. Avui mana un color, el roig cirera. Des de fa 42 anys, este poble situat al cor de la Calderona reparteix esta gustosa fruita entre veïns i forasters. Milers de persones fan cues quilomètriques fins a arribar a este punt. Enguany així regalen més de 700 quilos de cireres repartides en unes 1.500 cistelletes. Estan molt bones, tenen molt sabor i estan collides a mà. Aposta per les cireres, perquè mon pare era de Serra. La cirera de Serra, com és de terra de Rodeno, de terra de Rodeno, és especial, és molt bona, molt saborosa i molt dolça. El poble sempre ha sigut un poble de cirera. Entonces s'ha recuperat per la festa i entonces ve molta gent. Molt dolces, ja quasi no s'he menjat. I encara que el cultiu de la cirera ha anat disminuint amb el pas dels anys, este dia de festa no perd adeptes que volen degustar la fruita més famosa de la localitat.